El regidor d'Hisenda, Xico Cardona, ha reconegut que va pecar d'un excés de confiança per construir la piscina mentre esperava la legalització del seu habitatge emparant-se amb la llei d'ordenació d'usos del sol, convençut que complia amb tot allò que es demanava. Els socis de govern al consistori valoren ara la seva postura. A nivell polític he de parlar primer amb el meu partit i del que surti allí serà la meva postura. Creiem. Per lo que estan mirant, que, bueno, que hi ha indicis de coses que no estan ben fetes, i bueno, el que passa és que hem d'analitzar-les bé per prendre una decisió. A l'oposició, el Partit Socialista ha sol·licitat un ple extraordinari perquè se'n donin explicacions. ¿Qué medidas llevará a cabo en este departamento para restituir la normativa urbanística y sancionar al regidor de Hacienda que ha cometido una infracción? El regidor ja ha posat el seu càrrec a disposició, però el patle, Marcos Serra, espera que es dugui a terme una inspecció a la casa per aprendre'n una decisió. No em vull precipitar en les decisions i m'agradaria primer iniciar una, per part del celador d'urbanisme de l'Ajuntament, unes inspeccions a la zona i quan hagi fet la inspecció en parlam i ho valoram. L'alcalde, recordem-ho, acaba d'assumir la regidoria d'urbanisme després d'una reorganització de l'equip de govern.